Hola a tots i a totes, em dic Marta Barragán i sóc una estudiant del Batxillerat Humanístic de l'Institut Francesc Ferrer i Guàrdia. La veritat és que estic molt contenta amb aquest centre perquè m'ha ofert moltes possibilitats, com per exemple la participació en concursos, l'obtenció de títols i moltes altres coses. Pel que fa al batxillerat que estic estudiant, doncs la veritat és que no em penedeixo de res d'haver-lo escollit i a més doncs, m'ha ajudat a veure la meva passió per les llengües. Soc Joana, actualment curso segon de batxillerat i en aquest vídeo m'agradaria explicar la meva experiència durant el primer curs i segon curs de batxillerat. Quan entres a primer de batxillerat sí que és veritat que al principi costa, t'has d'acostumar al ritme de treball. No obstant això, des del meu punt de vista i d'experiència, he après diversos valors, com el treball, la constància, l'aptitud organitzativa i el ser autodidacte, encara que els professors estiguen allà per ajudar-te. Jo penso, personalment, que aquestes 4 aptituds són molt importants en un futur.